Ja, sí, ja ho sé. Has vist els 2 primers vídeos de com fer un escape room a casa i tens ganes de més? No m'estranya, Són molt útils. Soc la senyoreta Meravella i ara t'explicaré els jocs d'escapada que he fet. Però si em reconeixes, guarda'm el secret, Seria com veure, no sé, el Tony Stark, que va cap al bar i començar a cridar als 4 vents. Oh, que és l'Iron Man, que és l'Iron Man! Oi que no ho faries? Bé, al Tony potser li seria igual, perquè és que va de guais, però als superherois com jo no ens agrada ser reconeguts, així que... Anem per feina, va. El primer exemple que t'he d'explicar és el cas de l'Òscar robat. Aquest joc el vam preparar per uns amics. A dins d'aquest grup hi ha 2 germans que fan curtmetratges i aquesta va ser la nostra inspiració per la història que vam crear. El dia abans, tots els amics van rebre un tràiler per WhatsApp. Era un vídeo que el meu marit i jo vam gravar dins d'un cotxe, amb unes vinyes de fons i tots 2 amb unes ulleres de sol. Dèiem una cosa així en el vídeo. Hola, bon dia. Som els detectius privats que heu contractat per investigar el robatori de l'Òscar que els germans Tal van guanyar l'any passat pel seu curtmetratge. Ja hem iniciat la investigació del vostre cas i sabem que la persona que ha robat l'Òscar és un fan vostre. Ara estem acabant de vigilar aquí al Penedès, però demà estarem per vosaltres al 100%. Bé, el dia que vam fer el joc, el discurs inicial era la versió estesa d'aquest tràiler que us acabo de fer. I els vam explicar una miqueta més de la història. Resulta que com la persona que havia robat l'Òscar era un fan, els germans artistes ens havien demanat que no ho denunciéssim a la policia. Però, esclar, sí que volien recuperar l'Òscar. Per tant, nosaltres, els detectius privats, havíem estat estudiant els hàbits d'aquesta persona i havíem vist que cada dia durant una hora baixava al bar. En aquell moment ens trobàvem a casa del lladre i teníem una hora per trobar l'Òscar i sortir de la casa abans que el lladre tornés. Nosaltres, els detectius, estaríem vigilant per si tornava, així que serien els amics els que haurien de buscar. Els vam recomanar que comencessin per una habitació concreta i quan els 5 jugadors ja eren a dins, vam tancar la porta que ja tenia penjant aquest pany. També es van trobar uns quants jeroglífics, com aquests, i un paper amb unes línies per apuntar-hi les solucions. No estaven resoltes, és que em vaig guardar el paper. Sí? Per tant, trobaven la solució dels jeroglífics, miraven d'encaixar-les a les línies i, a més, es fixaven que hi havia algunes lletres que estaven marcades. Quan llegien en vertical, veien una pista que deia sota la taula. I és que sota la taula, amb cinta adhesiva, hi havia la clau que obria aquella habitació. Quan van sortir al passadís, es van trobar 2 portes. La de la cuina, que tenia un pany que s'obria amb una empremta digital, i també l'empremta digital del lladre, no una empremta digital qualsevol. I també una paret d'aquestes de paper que no deia no passeu, sinó que deia aquesta porta s'obrirà amb la paraula clau. També hi havia una cadira amb un mòbil a sobre que es desbloquejava amb números i també aquestes figures, sí? Que les van penjar d'un prestatge amb cinta adhesiva. El número de les punxes, de les estrelles, marcava el número per desbloquejar el mòbil. Un cop havien desbloquejat el mòbil, els apareixia una imatge d'una empremta digital, per tant, la podien passar pel lector i entrar a la cuina. A la cuina es van trobar la prova de l'aigua, aquesta que us vaig explicar l'altre dia. També vaig posar un bol a sota, que no us ho vaig dir en el vídeo anterior, perquè si no, quan tiren l'aigua, doncs se'n va tot por ahí, i així no taques, val? A dins de l'ampolla, per si no hi era l'últim vídeo, hi havia unes lletres. Quan endreçaven les lletres són de suro o de fusta perquè flotin, Quan endreçaven aquestes lletres sortia la paraula curtmetratge, que era la paraula clau per obrir aquesta porta, així que ja podien
passar cap al menjador. Sí? Al menjador, què hi trobaven? Doncs una maleta que feia com de caixa forta perquè li havia col·locat aquesta imatge al damunt. Aquesta maleta estava tancada amb un cadenat. També hi havia una caixa amb una instrucció al damunt, que no sé si es veurà aquí perquè ja tenim molt mala il·luminació, però vaja, hi ha un quadrat blau, una línia, un quadrat negre, dues línies i una caixa que s'obre. No ens estàvem referint a aquesta caixa perquè, com veieu, s'obre sense problemes, sinó a una d'aquestes tres. Perquè aquí hi havia una altra instrucció que diu: només teniu una oportunitat, si obriu la caixa incorrecta, la caixa forta s'autodestruirà. Aquestes caixes no estaven així, sinó que tenien uns fils ferros amb uns números. El que passa és que en comptes de posar-ho així perquè ho veiessin clar, els vam col·locar de costat i així costava una mica més d'entendre que eren números. Llavors, com triaven, no?, la caixa correcta? Molt fàcil. També, per allà al menjador, hi havia aquestes baralles de cartes tonejades, val? Que el paquet diu: demostra que ets un veritable fan, conté 14 cartes, el joc de taula dels germans tal, saps tot sobre la seva família i amics? Clar, aquí hi havia una pista que deia que eren 14 cartes, no? I aquí dins, doncs, potser només n'hi havien posat 3. Havien de buscar pel menjador, sota els coixins i tal, altres cartes, com aquestes. A més, les cartes eren preguntes de resposta múltiple, 1, 2, 3, i quan les responien, doncs tenien uns números, no? Què havien de fer? Algunes cartes estaven escrites en tinta blava i algunes en tinta negra. Per tant, havien de sumar la puntuació de les blaves, la de les negres, i fer una resta. Per exemple, si el 9 era totes les blaves i el 6 les negres, doncs 9 menys 6, 3. Per tant, havien d'obrir la caixa 3, que era on hi havia la clau que obria la caixa forta. Equiliquà. A dins de la caixa forta, evidentment, hi havia l'Òscar. I bé, era un Òscar real, Era un Òscar de plàstic, però real, una figureta superxula. És que ens vam fer foto i tot. És que va ser molt guai. Havia acabat el joc. Què? Que com ho vaig fer per fer tot això? Molta feina. Mira, per preparar aquest joc hi vaig dedicar un dia. No gaires hores, unes 4 o 5. Al matí vam pensar l'argument i vam pensar les preguntes del joc de cartes. També vam fer l'esquema, com us vaig explicar al primer vídeo, per entendre què trobarien a cada habitació i què els duria a què. I a la tarda vaig crear els materials que necessitava, doncs tots els paperets. Val? I vaig omplir la maleta amb el material, els papers, l'ampolla, el bol i tot això. I tot això ho vaig col·locar dins la maleta, que era la meva caixa forta i que a més em va servir per traslladar-ho còmodament. L'endemà, quan va ser l'hora de jugar, després de sopar, els vaig dir que si necessitaven anessin al lavabo i que no sortissin del menjador. Vam preparar les proves que podíem i quan ja havia començat el joc vam acabar de preparar la prova final, que era el menjador. Ells van trigar a sortir menys de 3/4 d'hora amb aquestes proves. Em sembla recordar, ho van fer molt bé i molt bé, molt guapos. Vinga, va, anem a l'altre exemple. El cas del codi de seguretat perdut. Un dia van venir els meus pares i el meu germà a dinar i els vam avisar que després faríem un joc, perquè, clar, la gent gran no sap ben bé de què va això del joc d'escapada. L'argument us el vaig avançar ja una mica en el primer vídeo. Mira, resulta que com que hi ha tanta inseguretat avui en dia i tants robatoris, doncs hem omplert la casa de sistemes de seguretat. I cada cop que entres en una habitació hi ha un sistema de seguretat diferent. A més, hem instal·lat una alarma a casa i sempre ens oblidem del codi. Cada cop que ens passa això, els de l'empresa de seguretat han de venir a casa per arreglar el problema. I ens ha passat tantes vegades ja que ens han dit que la pròxima vegada ens cobraran 1.000 euros. L'alarma ha saltat perquè quan han entrat els convidats no hem sabut desconnectar-la. Així que tenim una hora per trobar el codi
i arreglar el problema abans que vinguin a cobrar-nos aquests 1.000 euros, perquè triguen una hora a venir els de l'alarma. Bàsicament, el joc en si era molt similar al de l'Òscar. Hi havia petits canvis, les preguntes eren sobre pel·lícules, perquè ens agrada molt el cinema a casa. Però vaja, si a algú li interessa, en aquest joc i el joc del Nadal, si a algú li interessa, que m'ho digui i puc escriure als comentaris les diferències. Per tant, passem al tercer exemple. El cas del Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Amb els meus alumnes estàvem llegint Dr. Jekyll i Mr. Hyde i ens quedaven els últims capítols on es revela qui és l'assassí del Dr. Jekyll. Quan van arribar a classe no els vaig deixar entrar i els vaig rebre amb un vestit d'home. Fins i tot algun alumne em va dir: no m'agrada com vas vestit avui, Ja ho sento. Els vaig explicar que era Poole, el majordom del Dr. Jekyll, i que no confiava que la policia resolgués el crim del meu amo, així que els havia trucat a ells, que eren els millors investigadors de tot Londres, perquè m'ajudessin. En una hora arribaria a Scotland Yard, però ja sabeu que no podem confiar en la policia, així que mai sabríem qui havia mort el Dr. Jekyll si no ho resolien ells. T'he de dir que si ets profe i tens molts alumnes, doncs fer el joc com el vaig fer jo, separant espais, com ara t'explicaré, és un error. Aprèn de mi. Jo tenia 12 o 16 alumnes, depenent del grup, i és molt difícil que tots puguin veure i participar del joc perquè falta espai, només hi ha una prova. Està una mica mal pensat. Per tant, et recomano que revisis el meu primer vídeo on t'explico la tècnica Diana per fer jocs amb moltes persones. Pica aquí si no l'has vist. Pica, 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 pica. Ja? Molt bé. Però vaja, jo vaig fer així, com t'explicaré. Quan van entrar hi havia les persianes abaixades i música de misteri que sonava per un altaveu. Havia separat en 4 l'aula amb parets com aquestes. Sí? I cada paret tenia una porta. La primera porta era una carpeta simplement tancada amb un cadenat i deia: per obrir la porta trobeu la clau. Així de fàcil. Després, en aquella zona també hi havia una taula amb uns llibres, uns objectes de papereria, un llum de taula, i volia simular que era el despatx del Dr. Jekyll. Després també hi havia una caixa, com aquesta, que us he ensenyat abans, però sense aquesta instrucció del damunt, i òbviament no deia la caixa forta s'autodestruirà, sinó deia si no trieu bé la caixa, el joc acabarà. I en comptes de 1, 2, 3, hi havia col·locat 3 colors al damunt. A més, per allà, en una paperera, hi havia un exercici de resposta múltiple, que era per treballar el que a mi m'interessava treballar aquell dia, i les respostes tenien aquests 3 colors i s'adonaven que cada vegada que responien una pregunta sempre la resposta era de color verd. Per tant, ja sabien quina era la caixa que havien d'obrir. A dins de la caixa de color verd hi havia la clau que obria la porta. A la següent zona hi havia una carpeta que feia de porta també, però amb una instrucció que deia que la porta s'obrirà amb la paraula secreta. Una maleta tancada també hi havia, amb un cadenat, un llibre, unes espelmes i una taula periòdica que només feien de tretzo. També hi havia aquesta prova de jeroglífics que us vaig explicar al primer vídeo. He perdut les solucions. Bé, que hi havia aquests jeroglífics amb una lletra al darrere i un full, en comptes de les solucions com us he ensenyat abans, doncs les respostes per ordre. Llavors ells relacionaven la resposta amb el jeroglífic, veien quin ordre era i els sortia la paraula persiana. Què feien amb la persiana? Doncs anaven a mirar la persiana i és que a la persiana hi havia la clau que obria la maleta. A la maleta què hi trobaven? Doncs una plantilla que tenia un número, era el número de la pàgina del llibre on havien de posar la plantilla. Així trobaven una paraula concreta que en pronunciar-la
doncs jo obrava la màgia de desplaçar la porta, perquè és que aquesta paraula era la paraula secreta que obria la porta. Passaven a la tercera zona, que representava el laboratori del Dr. Jekyll. I en comptes de porta hi havia una cadira tapada amb un mocador i amb la instrucció que deia «Trobeu la porta secreta». També per allà hi havia aquesta prova de l'aigua, amb pots d'aquests de la batedora, plens d'aigua, però a més de l'aigua hi havia posat a cada pot colorant alimentari perquè fes una mica aquest efecte. Així quedava molt impressionant i molt guai. Vaig tintar l'aigua, això ja us he explicat, perdó. Allà també hi havia una pista que costava una mica de llegir perquè hi faltaven algunes lletres, que deia la mescla de les substàncies us donarà la resposta que necessiteu. Era una pista que s'atrevissin a tirar l'aigua dins. Dins de l'ampolla hi havia unes lletres de fusta que sortien la paraula cadira. Així que relacionaven, la cadira serà la porta secreta, i sí, treia el mocador jo i es llegia, aquesta és la porta secreta, i avançaven a l'última zona. A l'últim espai hi havia la pissarra plena de símbols enganxats amb cinta adhesiva. Els símbols els vaig treure de la pàgina web de Fringe. No sé si encara existeix la sèrie aquesta, no crec, però la pàgina web potser sí. A més, hi havia un pot de vidre tancat amb un cadenat, com aquest. Sí? Perquè no es pugui obrir. I a dins hi havia un pergamí. També hi havia per allà molts exercicis de resposta múltiple que tenien 3 símbols diferents a les respostes, i passava el mateix que el primer exercici. Quan resolien les preguntes veien que el símbol es repetia, per tant van localitzar el símbol a la pissarra i al darrere hi havia amagada la clau per obrir aquest pot de vidre. I el joc ja havia acabat perquè el que van trobar va ser el relat de l'Anion aquí dins, un amic científic del Dr. Jekyll, on explica el misteri que s'amaga darrere la novel·la. Que no us faré un spoiler per si no la coneixeu, la història, però ja és hora que la llegiu. Tinc 3 jocs més per explicar-te, però si has arribat fins aquí et vull fer un regal. Clica aquí. És només un moment. I és gratis. Pica, pica, pica. Un regalet. Molt bé. Què? T'ha agradat el regal, oi? Subscriu-te i toca la campaneta. Va, un altre exemple. El cas de la màgia del Nadal perduda. Pels volts de Nadal vaig fer aquest joc amb la família del meu marit. Vaig disfressar-me de pagesa reial. Anava supermona amb una bufanda fent com un vestit, que no em posaré perquè fa molta calor, i aquest barret tan cuqui. I vaig dir-los que és que els reis d'Orient s'estaven fent grans, clar, que 2000 anys eren molts, i que no recordaven on havien amagat la màgia del Nadal, que és, per si no ho sabeu, el que els permet anar a casa de tots els nens la nit de Reis. Estaven pensant contractar els serveis del Pare Noel per fer de repartidor i així solucionar el problema. En una hora els reis havien quedat amb el Pare Noel per signar el contracte, així que m'havien d'ajudar a trobar la màgia i impedir que el Pare Noel tragués encara més protagonisme als reis. El joc era més o menys com el cas de l'Òscar i el cas de l'alarma, per tant, no us explico més. Les preguntes de final tenien relació amb el Nadal. Si us interessa, expliqueu-m'ho als comentaris i us detallo les diferències. Per reblar el clau, això sí, que hi havia una gran diferència en aquest joc, és que quan van trobar la màgia del Nadal, vaig fer veure que trucava al rei Melcior per aturar la venda, no? O el contracte. I prèviament havia gravat amb un distorsionador de veu un missatge que deia, que representava que era el rei Melcior, clar. I deia: oh, un moment, no signeu, espereu, que em truca la pagesa reial. Què dius, nena? A veure... Oh, que hem trobat la màgia del Nadal! Oi, mira, em sap greu, Pare Noel, Un altre any serà, Que vagi bé. Adéu, adéu, no et necessitem per res. A l'últim vídeo em vaig oblidar de dir algunes idees que ara em van sortint, així que us faré un bonus
del vídeo anterior. Si no l'has vist, l'anterior, doncs també busca'l, per favor. No saps què t'has perdut. Allà explico com es fan totes les proves. Mira, la primera cosa que em vaig oblidar és de dir-te això d'introduir missatges amb distorsionadors de veu, que va molt bé. Els pots incorporar com a pistes o usar-los, per exemple, al discurs inicial, si tu no et veus en cor de fer tot el teatre, no? Hi ha moltes aplicacions gratuïtes per fer-ho. Una altra cosa que em vaig oblidar d'explicar és el tema de la música. Busca una música tensa, de misteri, o que encaixi bé amb l'argument del joc que has pensat i posa-la de música de fons. I és que, de veritat, això fa que el joc sigui súper. Els dos últims escapes que he fet, que t'havia d'explicar, són jocs que vaig fer a la feina i no els vaig fer sola, sinó amb els meus companys. Per tant, no m'hi estendré, us explico només l'argument. El primer va ser un joc que vam preparar per una companya que es jubilava. I un dia hi havia convocada una reunió i a l'inici una persona es va aixecar i va dir: perdoneu, que em truca el director. Va sortir fora i quan va tornar va dir que faltava un paper per preparar la jubilació d'aquesta persona i que si no li enviàvem abans d'una hora, doncs que hauria de seguir treballant l'any següent. El segon exemple que vam fer va ser un joc per explicar als companys com podien fer això de jocs d'escapada a classe. Vam inventar-nos que s'oferien places per un nou centre i que havien d'entrar al despatx de la persona de recursos humans per mirar les preguntes de la prova de selecció i així poder-se preparar bé. I fins aquí les meves experiències. Si encara et falten idees, et recomano que facis jocs d'escapada reals i agafis idees. Jo sóc molt fan de tots els jocs que fan Unreal Escape Room. No m'han donat res per dir això. Bé, tampoc no ho he demanat, potser al final cola. Escolta'm, em voleu regalar algun joc Unreal Escape Room? Sí, per la propaganda, gratis. Bé, no em sembla que no colarà, però jo ho intento. També us recomano que jugueu als jocs gratuïts que hi ha de 5BN. Són tots una passada. Podeu jugar per mòbil, són gratis, i si us encalleu en algun punt, aneu a mirar les respostes que estan penjades a YouTube. No cal que compreu monedetes ni res, es poden fer tots gratis, són superguais. I si després de totes aquestes idees no saps per on començar, és que t'hi has de posar. Diuen que la inspiració millor que t'agafi treballant. Si t'he ajudat una mica amb aquests 3 vídeos, explica-m'ho als comentaris, que em farà il·lusió. I si tens tu alguna bona idea, doncs explica-m'ho i així ajudaràs a les persones que passen per aquí i a mi també. Però pensa que aquest és un canal per tots els públics, Vigila el que dius. Abans de marxar, vull fer un petó als comentaristes, al Iago i l'Helena. Guapos! I enviar una especial salutació als meus nous 0 subscriptors. Ostres, pot ser que no tiris confeti, no? Cap subscriptor des de l'últim vídeo? Ai, quina vergonya. Escolta, subscriu-te tu, va, que així podré tirar confeti. I recorda, com deia Sau, cada dia en algun lloc pots pujar al tren meravellós. O no era així? Cada dia en algun lloc pots pujar al tren meravellós. No ho faig bé. Cada dia en algun lloc pots pujar. Que malament canto. Apa!